una sirena juganera. Hi havia una vegada una sirena molt guapa que es deia Loles. Li agradava molt nadar i vivia en l'oceà Atlàntic. Un dia estaven nadant amb els seus amics, el calamar Capu i el carranc Costat, i van decidir jugar a fet i amagar. Jugant, es van amagar en una cova. Com estava al fons del mar, no hi havia llum. I amb la foscor no van veure un tauró i una esclela gegant que se volien menjar. Tenien molta por i el tauró es va menjar al carranc Costat. Però la sirena va tindre una idea. Afanya't, Capu, tallant la punta dels teus tentacles la panxa del tauró i jo la cosiré en un alga. Després de treure a Costat dels budells del malvat tauró, els tres amics anaren a casa de la sirena a sopar. Quan estava a casa de Lole, les llums van començar a apagar-se i a encendre soles. I un soroll fort es va sentir dins de l'armari. La sirena Lole va obrir la porta de l'armari i va aparèixer un fantasma aquàtic. Quina por! Tots en van espantar molt, però eren els seus amics, cavaller de mar, amb pells manta en el cap. I com en la superfície hi havia una tempesta amb les llaves i els trons, pareixia que s'encenien i s'apagaven els llums.